Nova York és una ciutat xulíssima, perquè els edificis són tan alts que sembla que gratin el cel, per això es diuen gratacels. Sembla que estiguis vivint la teva pel·lícula preferida. He vist una exposició de dinosaures bestial. A més, he descobert que els dinosaures poden ser de qualsevol color. Estem al Museu d'Història Natural de Nova York. És un lloc on el meu germà es tornarà boig. A mi el que més m'agrada de la vida són els animals. Quan em diuen que és el meu animal preferit, dic el mateix, tots. La veritat és que veure aquests animals així, dissecats, amb aquests decorats, em fa una mica de pena. Només queden 63 rinocerons de Java en el món. I sabeu per què? Perquè els cacen. Només aprofiten la seva banya. Estem al Central Park. Aquest és el zoo de los pingüinos de Madagascar. A que no sabeu com es diu aquest animal? Coati. I ara estem a punt de veure un animal que mai l'havia vist. Només aquí a Nova York. Això és el lleopard de les neus. A mi molt no m'interessa, la veritat. A mi m'agrada ballar. Tots aquests noms són de gent que ja no hi és. És per culpa d'un atemptat terrorista que va estavellar un avió contra les dues torres bessones. És un forat negre, però per sort té aigua, que és el que ens dona la vida. Caminàvem i caminàvem i finalment vam arribar a l'estàtua de la llibertat. Adiós, Nueva York.